dic perquè crec que no som sospitoses de no voldre arribar a acords en aquestes qüestions. Tanmateix, aquesta proposta no la podem acceptar i tampoc hem pogut presentar una esmena. Per què? La seva PNL, i llegeix literalment, tracta sobre la implantació de guarderies en centres de treball sanitaris. I en la seva PNL hem pogut llegir frases com l'INE revelava que una de cada quatre dones espanyoles tenia menys fills dels desitjats. Una altra frase deia, o parlava sobre les dones amb menys d'un fill. Altra frase, raons que impedeixen a les dones tindre més fills. Altra frase, les dones que resideixen a Espanya són cada any mares en edats més avançades. Altra frase, 10 milions de dones que ajornen la maternitat. I la meva favorita, existeix un desig de maternitat frustrat. Ni una sola menció als homes i home. Efectivament, nosaltres som les que parim, però les cures i la criança són dels progenitors en plural i tant de bo el dia en què siga de la comunitat en conjunt. Senyor Córdoba, quan he llegit la seva PNL no sabia si sentir-me culpable o sentir-me ofesa de la realitat que vivim les dones. Suposo que per això vostès també parlen de guarderia. L'ho va dir la senyora Montero al senyor Cantó al Congrés dels Diputats i l'ho repeteix. Hay que recordarle al senyor Cantó que no se dice guardería, se dice escuelas infantiles porque en esos espacios no se guardan niños ni niñas, sino que con mucho trabajo se educa y se coeduca. Esa es la qüestió, coeducació. La seva proposta és una proposta que se preocupa per la natalitat, però a modo i semejanza que fa 40 anys perfectament. No parla de corresponsabilitat. La conciliació només parla de les dones. Suposa que per això no parla de conciliació personal, perquè com les dones no tenim dret a la conciliació personal, parla només de familiar, és el que vostè fica en la seva PNL, parla només de familiar i de laboral. Òbviament tampoc parla de les condicions laborals a les quals les dones estem sotmeses per a aquesta falta de conciliació o més bé la falta de corresponsabilitat. La lògica de Ciudadanos és per a salvaguardar la natalitat que les dones parisquen més. Fiquem guarderies a guardar els crios i no ens preocupem de la corresponsabilitat ni de les condicions laborals de les dones. Per no parlar que vostès només parlen dels centres sanitaris que efectivament són feminitzats. Que bonico haguera sigut almenys una PNL dels sectors masculinitzats on ficar escoles infantils i promocionar que els homes en unes polítiques de cures tinguin aquestes escoles familiars també en els sectors masculinitzats. Això es tracta d'un problema estructural que afecta al global de la ciutadania. Creiem que el Consell, i per tant se necessiten mesures estructurals. El Consell ha fet un llibre violeta de la funció pública. Creiem que hi ha alguns errors, com per exemple no incloure una memòria econòmica que assegure els permisos iguals i intransferibles de paternitat i de maternitat. Per això anem a demanar la compareixença de la senyora Bravo i també la de la senyora Oltra, que a dia d'avui no ens ha donat resultats sobre la mesa de discriminació salarial i condicions laborals d'homes i de dones. Gràcies. Gràcies, senyora Cabedo.